L'enacre és el molusc més gros de la nostra mà, una espècie que abans era comuna i ara està amenaçada i per això també protegida. Un grup de científics de l'Oceanogràfic han descobert que el fons marí del Parc Nacional de Cabrera és l'oasi de l'enacre a la Mediterrània. Pot superar el metre de mida i els 40 anys de vida. Aquest mol·lusc, abans comú, està ara, però, molt amenaçat. Durant 3 anys, un equip de científics de l'Oceanogràfic s'ha submergit centenars de vegades al fons marí de totes les Balears per estudiar l'enacre. Cada un d'aquests punts del mapa, i n'hi ha d'haver 40, s'ha estudiat a consciència per conèixer com són i com es comporten les poblacions d'enacre que hi viuen. La conclusió és que en lloc ni prou ferir n'han trobades tantes com al fons del Parc Nacional de Cabrera. Las densidades que hemos encontrado en la Reserva Integral de Cabrera, más concretamente en Santa María, son casi de 40 individuos en 100 metros cuadrados. Son las máximas encontradas hasta ahora en el Mediterráneo. En otros puntos del Mediterráneo, a partir de 4 individuos por 100 metros cuadrados ya se considera que es alta densidad. Cabrera és l'oasi de les nacres a la Mediterrània i diuen la prova que la protecció funciona. Realmente demuestra que si nosotros cerramos y acotamos zonas, pues las especies se pueden recuperar de una forma muy efectiva. Expliquen que aquest animal que habita aferrat al cul de la mà, sobretot on hi ha posidònia, és molt sensible als ancoratges, la pesca d'arrossegament o la contaminació. Pues por lo que hemos visto de Cabrera, es una especie que es muy vulnerable a los impactos, tanto físicos como químicos, bueno, toda una serie de impactos que hay. Pero si estos impactos se retiran, se puede recuperar. Diuen que si es protegeixen més zones on viu, l'efecte viver podria ajudar l'enacre a sobreviure. La ciutat d'Eivissa celebra avui Sant Ciríac, dia del seu patró. Els actes d'avui de matí han començat amb la tradicional missa.